I ara sí, obrim ja la via, una via, com us deien, dedicada als aniversaris rodons. Qui fa avui un aniversari rodó és la cantant Marina Rossell. 70 anys, una celebració que no arriba sola, perquè aquest 2024 ve carregat amb altres xifres rodones per ella. Laura Arias, molt bona tarda. Veiem que ja t'acompanya. Explica'ns quines altres xifres té per celebrar. Molt bona tarda, Vanessa. Doncs, a banda dels 70 anys de vida, doncs, també fa 50 anys als escenaris i en tot aquest temps ha publicat 25 discos. I com celebra el seu aniversari? Doncs, d'entrada, amb nosaltres ha volgut passar una estona aquesta tarda al Via 15 per explicar-nos com celebra aquest 70è aniversari. Bona tarda, Marina Rossell. D'entrada, felicitats per molts anys. Gràcies. Com ho celebraràs? Doncs, molta intimitat. Sí. I un altre dia, que no sigui el cumpleanys, amb més gent. Ho faig una mica del revés. T'agrada bufar espelmes? Sí, perquè és una tradició molt familiar i de molt petita que ho faig. I m'agrada, clar. És que si no, sembla que no facis el cumpleanys, no? No sembla que sigui un altre dia normal, no? Bufar l'espelmeta. Jo sóc d'una família amb 5 germans i, bueno, i això era sagrat. Són 70 anys, avui és el teu aniversari, però aquest 2024 ve farcit, com explicàvem als espectadors, d'altres xifres rodones per tu. Comencem amb la professional. 50 anys dalt dels escenaris, 50 anys que han donat per molt. Ara ets una referent de la nova cançó, has cantat havaneres, clàssics catalans, cançons pròpies com a cantautora, has trepitjat el Liceu, el Grec, altres punts d'Europa i del món, i has cantat amb grans professionals de la música com Montserrat Caballé, Tete Montoliu, Lluís Llach, Jaume Sisa, evidentment no podíem oblidar Mustaki, a qui has dedicat discos. Déu-n'hi-do, Marina, es triga molt a relatar tota la teva trajectòria. Bé, però forma part dels anys i forma part de l'ofici. Cantar és un ofici. Llavors vas com el que construeix una cadira de fusta i va posant una escala i vas posant els esglaons. I és, per mi és una cosa molt natural. Cada any, cada dos anys, tens una idea, vas composant o vas inventant què és el que pots oferir, què és el que t'agrada fer, i ho trobo una cosa molt natural. I encara hi ha una altra xifra rodona, i és la quantitat, el número de discos que has fet en aquests 50 anys de trajectòria. 25 discos. El primer va ser l'any 77, es diu Si volíeu escoltar, i el darrer va ser fa tot just pocs anys, el 2021, es titula 300 crits. 25 discos, déu-n'hi-do. Has tret tot el que volies explicar? Potser 22, 23, Et sembla que... Bueno, però si contem discos més petits i tal, tal, tal... No, jo crec que mai acabes d'explicar. Sempre tens alguna cosa per explicar, igual que tens una cosa per aprendre. Per tant, per mi, fer discos també és aprendre. Sortir als escenaris també és aprendre. Fer una entrevista. És un ofici que sempre tens coses per aprendre i per dir. I per mi forma part ja de la vida meva. Vaig començar quan tenia molt pocs anys a cantar. Per tant, tinc molt integrat el meu ofici junt amb la meva vida. I l'última pregunta, no és diferent. L'última pregunta molt ràpida. Hi ha alguna cosa més que ens vulguis explicar? Què ens espera el futur per Marina Rossell? Avui faig anys. El futur és el present. Doncs seguir aquest caminet que la vida m'ha regalat i seguir fent aquest ofici. Perquè per mi m'agrada més ofici que no artista, saps? Per mi artista, no sé, és a Van Gogh, no? Que va posar davant dels nostres ulls una manera de pintar diferent, no? O la Frida Kahlo. Però jo sóc una cantant i que el que puc oferir és una manera de cantar, una manera d'expressar, una sensibilitat diferent, i és un ofici per mi bellíssim i que tinc la sort d'haver-ho pogut exercir tota la meva vida. I m'agradaria, ja que avui faig 70 anys, poder-me morir sent cantant. No retirar-me mai, fins que m'aturi la biologia, jo seguiré cantant. Aquest és el meu projecte. Ara ja veurem què m'espera el destí i el futur, que és el present. Tant de bo que puguis continuar tota la teva vida a dalt dels escenaris. Moltíssimes gràcies i, sobretot, per molts anys, que acabis de passar un bon aniversari. Gràcies.
Ja ho veieu, una gran dalt dels escenaris, però també a sota dels escenaris. Ens afegim aquesta felicitació també des d'aquí, des del programa. Gràcies, Laura, que vagi molt bé i molt bona tarda.